Els psicòlegs a qui ja hem escoltat en aquestes cròniques de l'aïllament ens proposen tancar la porta a rutines maratonianes de teletreball, diferenciar entre setmana i cap de setmana, així que una de les moltes opcions per evadir-se a casa és veure este cap de setmana, per exemple, una pel·li, una sèrie, llegir, escoltar música tranquil·lament com feia temps que no fèiem. I entre moltes, este cap de setmana, com dèiem, hi ha una distracció gaudidora que és veure la quarta temporada de La Casa de Papel, la sèrie més internacional de la història de la ficció espanyola i que té al capdavant de la direcció artística un valencià. Ell i bona part del seu equip ho són. Però et saludem ja, Abdon, on et va agafar el confinament? Mira, doncs el confinament em va agafar a fora de la península, però ràpidament vam tornar perquè estava visitant uns espais per a decorar i pensa que estic també en ple procés d'Sky Rojo, que també estem rodant, per exemple, a Tenerife, i el que ens va passar és que anàrem cap allà, unes poques persones, i es tancar els pocs dies l'hotel, i ens assustarem i tots, i fins i tot pensàvem, uau, aquests estan bojos, i no, eren els que millor van prendre la decisió a la península i a l'estat de fer ahir un confinament de veritat. Són els primers en donar un exemple a Tenerife, i allí ens pillant Sky Rojo. Bona pinta eixa nova sèrie, Sky Rojo. Com t'ho estàs fent des de casa per a continuar amb les creacions? Clar, a mi em pilla que jo constantment també estic en un procés. Pensa que com treballé amb Vancouver Media per a Netflix, estem fent és la sèrie nombrada, però clar, són 8 capítols i de 8 capítols per a mi són 8 pel·lícules diferents i molt intenses. Entonces, constantment tenim decorats, constantment tenim creació. Aleshores, a mi em pilla, ara que tinc un parell d'espais molt grans d'estar dissenyant i creant, aleshores m'està sorprenent i tot de dir, uau, tinc temps per a estar sols per al disseny, no per a estar pendent de tot un equip d'art i d'una producció. Tot això arriba en un moment dolcíssim per a la ficció espanyola, especialment per a les famílies de treballadors que gireu al voltant de les sèries. I no dic per la Casa de Papel o Netflix a Espanya o Vancouver Media. En general, vos agafa com a sector en un gran moment. Sí, i mira, per molta sort, jo crec que a la península ara mateix s'està rodant molt, s'està fent indústria, no? Hem estat mirant molt el que ens pareixia d'Amèrica, tal, no sé què, i crec que hem estat mirant tant, que sense donar-nos compte a tornar a la indústria, sí, o ens ho estem creient més. També grans plataformes han arribat, estan fent una injecció molt forta, que de repente és pues per a mi, com a creatiu, jo ara mateixa havia viscut estar en unes pel·lícules a València, a Catalunya, superboniques, amb un altre pressupost, i de repente jo ara, amb 36 anys de vida com a persona, ja he pogut rodar baix l'aigua. He rodat a Tailàndia, he rodat a Amèrica. De repente dius, uau, formes part d'aquesta indústria, formes part d'aquest creixement, i gràcies a plataformes que també venen i donen aquesta espenta tan gran. Tot això que vivim, com afectarà el sector audiovisual? Perquè els calendaris són molt exigents i les plataformes produeixen a 2 o 3 anys vista. Com creus que afectarà tot això? Jo no sóc ni siquiera conscient fins a quan, perquè és com, uau, clar, n'hi haurà projectes que afectarà molt més. Clar, també, per exemple, fins a un actor, no? Quadrar una data que ja tenia, i perquè després inclús n'hi ha actors que ja tindran fins un segon i un tercer projecte. Jo com a tècnic ja tinc 2 projectes després d'aquests 2. I dius, uau, això, creixes amb la por una mica o quan has tingut un sabor de fer un poc una pel·li i després has parat un mes, has parat 2, o has parat 2 setmanes i ja està, però la setmana d'abans, si encara estàs en l'última pel·li rodant-la, ja tens por de què va ser de tu. I ara ja ni és això, sinó tinc la sensació d'una estabilitat professional. I dius, ostres, és que ja sé si tot va bé. Saps, clar, ningú s'esperava una pandèmia, per exemple. Si tot va bé, i jo tinc tot un 2021 ja complet de treball. I me rebent més ofertes, entonces dius, ostres, que bonic, que sort, que xulo, no? Que guai. Per als equips d'art, pel que fa a la producció, s'atura del tot, perquè vosaltres potser podeu continuar en certa producció, com les construccions.
Clar, ara mateix ens està passant una coseta que fins a fa 3 dies, com aquell que diu, fins abans d'aquest cap de setmana, nosaltres estàvem també amb alguna persona o amb el constructor creant des del seu taller, tots amb distància, una companya també creant des de sa casa, aportant-li el material, però clar, ara la restricció és molt més forta, aleshores les empreses, com els companys de construcció, etc., no poden fer res. Entonces, ara sí que ha sigut el colp més fort i estem en aquests dies i és quan ara mateixa també l'empresa ha tingut que prendre la decisió de fer un ERTE. A mi, en aquest cas, i al meu equip de disseny, tinc a 3 persones amb mi dissenyant, planos, dibuix tècnic, tot, etc., arquitectura. Aquestes persones estem donades d'alta, però, clar, la resta del meu equip, quasi 30 persones, més 150 persones d'una producció de Vancouver Media, ara mateixa estan en procés d'un despido temporal, exacte. I quina és la situació en els equips de treball de què ens parles? Quin és l'ambient en aquests grups de WhatsApp? Pues mira, els grups de WhatsApp entre companys, a mi em toca ser el primer principal motor de l'equip d'art i responsable de tranquil·litzar els companys, de que no hi ha que fer res, no hi ha que anar a l'atur, l'empresa està intentant solucionar tot tot aquest procés burocràtic i també estem depenent d'un govern que se'ns ha vingut nou a tots. Entonces jo també tinc que respectar a la meva companya productora a donar-li temps a que s'aclarisca, perquè és que això és complicat. És complicat i l'equip del sector audiovisual són nòmines molt altes, per exemple, entonces implica una gran inversió de diners per a una empresa, per exemple. Després, a nivell general, jo estic a un grup, a un WhatsApp d'art que som el màxim que deixa WhatsApp, quasi 250 persones de tot l'equip d'art que es pot donar per tota la península, per Espanya, per on siga. I des del primer minut, clar, la gent estava com molt assustada, amb molt d'agòbio, pensant que tenien que anar-se'n a l'atur, que fèiem tots els projectes, començaven a parar, projectes que se n'han anat més lluny d'una data, que començaven ja. Nosaltres ens pillava una estrena d'ací després a banda de La Casa de Papel, que s'estrena aquesta setmana. Després hi ha una altra data a finals d'any de l'estrena de lo que és Sky Rojo. Aleshores, clar, nosaltres ara, a dia d'avui, haurem acabat de rodar la primera temporada. No l'hem pogut acabar. Dius, hòstia, saps? Clar, els muntadors estan treballant, però tampoc ho tenen tot el material per a poder acabar el que és la sèrie. Ja que ens obris la porta de ta casa en estos dies, encara que siga per telèfon, i abans d'acomiadar-nos i deixar-te treballant, et pregunte per les rutines. Com t'ho estàs fent? Quin és el teu dia a dia a casa? Estàs sent molt disciplinat? Jo crec que sóc un tio bastant sense l'obsessió, però també ja molt acostumat a una estructura horària del dia a dia. Soc molt diürn, aleshores jo me'l sé molt normal. El dia que més tard m'estic aixecant és 8 i mitja del matí. I ara no, em faig un cafenet, prenc consciència de mi mateix i ja em fico a treballar. I sí que ja tinc a les 12 i mitja del matí el meu entrenador en forma online per a fer exercici. I després continuo treballant, dines, la vesprada també la passes treballant i ara estic començant a fer una altra activitat i sí que arriba un moment a cert horari perquè aquestes 2 primeres setmanes no em donava compte que em feien igual les 9 de la nit treballant i dic, uau, està un més que hasta la productora. I ara, per exemple, estic també marcant una rutina de dir, vale, a les 6, a les 7 ja començo a fer altres coses per a mi i també porto tants anys sense parar que de repente estic començant a fer coses per a mi, creatives, per a Abdon, ja només. Entonces, això també estic redescobrint-me, per dir-ho d'alguna forma. I els dilluns psicòleg, per avisar, que també va bé a tots.